un balanç que jo considero personalment molt positiu, molt alegre, molt optimista és la paraula. Però jo crec, president, que vostè ha parlat per una part de Catalunya, dels ciutadans, però no ha parlat pels ciutadans que estan patint molt directament els efectes de la crisi. Les dades que estan aquí estan una mica maquillades. Estem millor que fa no sé quants. Home, president, el tema de l'abandonament de l'educació. Hi ha joves que no deixen d'estudiar perquè no troben feina. Abans sí que deixava perquè s'anaven i trobaven. Ara no, i l'única solució que tenen és tornar a estudiar per estar una mica més preparat i poder marxar o trobar una feina a dures penes. El tema de la sanitat, estem millor o pitjor? També estan maquillades les dates perquè no tenim números de quanta gent que no pot accedir i que la família Talla s'ha tingut que contractar una mútua o com s'han derivat malalts a la medicina privada per ser atesos. Bueno, jo crec que és una mica maquillades aquestes dates, molt optimistes, però és per parlar d'una altra societat catalana que no està per al dret de decidir perquè tenen unes prioritats molt més importants. Vostè ha parlat del pacte amb Esquerra que s'ha complit amb un percentatge molt alt. M'agradaria saber quin percentatge del programa electoral que va presentar el seu partit s'ha complit. I després també, president, què li podem dir a la gent aquesta que no troba feina, que no pot mantenir a la seva família? El 2014 no ha sigut tan optimista com vostè ha fet amb aquesta presentació. Bé, no sé exactament la pregunta quina és, que li podem dir en aquest
aquestes persones? Aquesta deu ser la pregunta, no? Perquè estem en una roda de premsa i del que es tracta és de fer preguntes. Aleshores, si aquesta és la pregunta, què els hi podem dir a les persones que no tenen feina? No. Quina és la pregunta, doncs? Sí, però això és una afirmació. Sí, però fixi's, vostè ara fa una afirmació. Jo estic encantat, si vol, de tenir un debat vostè i jo. Ara, això no és el Parlament de Catalunya, això és una roda de premsa. Vostès fan preguntes i jo responc. Per tant, bé, vostè fa aquesta afirmació i jo hi puc estar més o menys d'acord. Més o menys d'acord en aquesta afirmació. Vostè em diu, vostè ha fet un balanç només optimista. Home, jo crec que no. Jo crec que he fet un balanç realista, que és molt diferent. Ara la realitat té dues cares. La realitat té una cara de les coses que van millor i té una realitat de les coses que van pitjor. Quan a mi se'm pregunta que Catalunya està millor, vol dir que la gent està millor ara que fa 4 anys enrere, jo li explico coses en les que estem millor i coses en les que estem pitjor. I les dues formen part de la realitat, el que estem pitjor i el que estem millor. Si jo surto avui aquí i només els parlo de les coses que estem pitjor, també li estic traient esperança i confiança en el país, que deu ser una de les meves responsabilitats, no? Perquè si hi ha coses que objectivament estan millor, és a dir, si hi ha més feina ara que fa un temps enrere, encara que només sigui una mica més de feina, el president del país ho ha d'explicar això o no. Si l'economia torna a créixer una mica, el president del país ho ha d'explicar o no. Si les empreses catalanes també més, ho hem d'explicar o no. Si venen més turistes i gasten més, ho hem d'explicar o no. Si hem aconseguit amb un 20% menys de pressupost mantenir les llistes d'espera per a aquelles 14 malalties garantides, ho hem d'explicar o no. Bueno, vostè diu que no, però escolti'm, la realitat és aquesta. Ara, jo no sé si a vegades el que es pretén és que la realitat tampoc existeixi si és una mica més positiva. Jo crec que tots plegats estem per intentar que la realitat millori, precisament, no? També els he dit altres coses. Els he dit amb una anàlisi descarnat que no el fan gaires governants, per cert, si vostè m'ho permet, no? Els he dit, escolti'm, no tinc cap problema en reconèixer que tenim més pobresa que abans. Tenim més aturats de llarga durada que abans. Molts d'aquests aturats de llarga durada tenen menys prestacions que abans. I com a conseqüència d'aquestes coses i d'algunes altres, nosaltres estem accentuant programes socials per compensar aquestes situacions
ens abona la veritat. Ara jo crec que tinc l'obligació de que el país sàpiga, per algunes crítiques que també se'ns fan alguna vegada, i sobretot perquè se sàpiga quina és la realitat, que si en aquest moment hi ha famílies que no tenen recursos i que els seus fills, quan van a l'escola, tenen el 100% de beca menjador i que mai a Catalunya, malgrat que hi havia èpoques de crisi molt dures, el 2009 o el 2010, s'havia fet això, jo tinc l'obligació d'explicar-ho, perquè és una realitat del país. Aleshores, escolti'm, si vostè només vol que jo faci el balanç d'allò que funciona pitjor, no ens posarem mai d'acord, perquè un governant, per definició, ha de ser realista, ha de tocar peus a terra, ha de ser sensible respecte a les persones que no ho estan passant bé, i jo estic demostrant amb tot això que li dic i amb les coses que fem que intentem millorar aquesta situació, però un governant té l'obligació d'introduir una mica de confiança i d'esperança precisament perquè la gent que tampoc ho passa bé sàpiguen que estem en un país on les coses comencen, encara que sigui tímidament, a millorar en aspectes que poden acabar sent positius per a aquestes mateixes persones. Anem aquí.